Tenim aquí tota l'Albufareta, tot un parc, amb unes possibilitats tremendes, que moltes vegades la gent no sap exactament què hi ha, i aquesta col·laboració que fa que aquell centre, el Club Pollentia, posi a disposició de tota la seva gent aquells panels que a més estan fets d'una manera cuidadíssima, el que fa és que potenciem encara més les nostres àrees naturals i ens dona també una visió que ha de ser a llarg plaç, és a dir, allà on el concepte que hi ha hagut sempre és que l'administració se'n cuidarà de tots aquests temes, l'administració farà i tal, doncs aquí ens estan dient des de la iniciativa privada, quasi per pròpia iniciativa privada, ens estan dient nosaltres també hi volem jugar. Nosaltres volem que els nostres clients d'aquí, com es diu en Fran Porto, tinguin unes urnes per depositar, si volen, unes ajudes i ells se comprometen a més a fer les mateixes aportacions. Per tant, nosaltres volíem que els nostres clients tinguessin un coneixement exhaustiu del que suposava aquesta reserva, la seva riquesa en tots els medis. I jo m'uneix completament a les paraules que ha dit el conseller. Si volem arribar a punts d'excel·lència, no hi ha altra via que aquesta col·laboració pública-privada, és a dir, estar d'acord en els objectius i intentar tot posar-nos d'acord per col·laborar i contribuir a això. Molt bé, igualment. Gràcies.